guardián de sus sueños de amor la quiero a morir. Podéis destrozar todo aquello que veis, porque ella de un soplo lo vuelve a crear, como si nada la quiero a morir. Conoce bien cada guerra, cada herida, cada sed, conoce bien cada guerra. ¿Lo ves? Sí. Anem? Ja? Sí. Anem. Bueno, i com ho escriveu? On tu vulguis, guapa. Jo soc Joan i al simpàtic li diuen Ivan. Hola. Hola. A ella li diuen Vicky, Tere i jo Cris. Hola. I què se vos ha perdut per la carpa? Doncs sus cubates i algun xicón. Doncs per tio no us preocupeu que així estem nosaltres, veritat? Ja te digo. La vostra amiga és molt callada. És que a mi m'agrada escoltar música, que no entendiu? Música, clar que sí, guapa. Siente con verla que diera la vida para poseerla. No se dan cuenta que brillan mis ojos. No teniu res més canyero? El cañero. A què refereixes? A música de ballar, per exemple, Bisbal. A Bisbal. Mi amor por ella hace que la vea igual que una estrella, tan lejos en la inmensidad, que no espero nunca poderla alcanzar. Nel, ja hem perdut l'autobús. Tot per culpa teva. Per la meva culpa, si no tardaves tant en arreglar-te. Què? Bueno, total, ens esperem a l'altre i ja està. Sí, clar, són les 9:30 i fins les 10:15 no passa un altre. Us podem morir així esperant. Joder, ja comencem mal la nit. Doncs, si cridem un taxi... Val, però el pagues tu que l'hem perdut per la teva culpa. I damunt jo tinc els diners justos per a passar la nit. Sí, clar, i què més? I si anem caminant? Clar, i què més? Doncs el paguem entre totes. És que se'ns va una pasta, sabeu? I després no tenim suficient diners per gastar-nos en la disco. I què fem? Mireu, està parant un cotxe. Xiques, no sou forcats. Què feu unes xiques tan guapes per ací? On aneu? Anem a la carpa. Ah, sí? Nosaltres també. Veniu si voleu. Què va? Gràcies, sí, estem esperant l'autobús. Però què dius? Si queda quasi una hora. Tia, que no, a saber qui són ells. Però no sigues desconfiada, si pareix bona gent. Bona gent, a saber.
Va, no sigues així. Bueno, fugeu o què?